regla de Ruffini ens permet dividir polinomis per binomis de la forma x menys a, on a és un nombre qualsevol, tant positiu com negatiu. El primer que haurem de fer és ordenar el polinomi divident de major a menor segons el seu exponent, segons el grau de cada terme. I el segon és que si tenim algun terme que no apareix, el representarem amb un coeficient 0. Anem a veure un exemple. Si ens donen un polinomi i ens diuen que el volem dividir per un binomi x més 2. Per tant, en aquest cas, la a valdrà menys 2. El primer que haurem de fer és ordenar el polinomi segons el grau dels exponents. Per tant, primerament col·locarem el més gran, 2x a la 5, 3x a la 4, menys x a la 3, 0x a la 2, menys 5x, menys 2. Veiem que el terme x al quadrat no apareix i el representem amb un coeficient 0. La regla de Ruffini, per aplicar-la, dibuixem primerament uns eixos, posem el coeficient del terme més gran, primerament, al costat el següent de forma ordenada, x al cub, el coeficient és menys 1, el 0, el coeficient del terme x quadrat, menys 5 el coeficient del terme mix i finalment el terme independent. I a la part esquerra, com que l'A hem dit que valia menys 2, aquest valor menys 2 el situem a la part esquerra. Ruffini ens indica que primerament el primer número, el 2, el baixem directament a la part inferior. Ara multipliquem menys 2 per 2 i el resultat menys 4 el col·loquem a la següent columna. Sumem la columna, 3 menys 4 ens dona menys 1 i el posem a la part inferior. Tornem a multiplicar, menys 2 per menys 1, que ens dona 2 a la següent columna. Sumem, 2 menys 1, 1. Tornem a multiplicar, menys 2 per 1, menys 2, que el col·loquem a la següent columna, i sumem 0 menys 2, que ens dona menys 2 a la part inferior. Seguim multiplicant, menys 2 per menys 2, 4, i sumem menys 5, 4, menys 1. L'última multiplicació, menys 2 per menys 1, que ens dona 2, i sumem l'última columna, que ens dona 0. Aquest serà el residu. El polinomi resultant, el quocient, serà el primer coeficient que tenim és el 2, i serà del terme x a la 4. Per què? Perquè el primer que teníem en el dividend era x a la 5. A l'haver dividit per un binomi x menys a, l'exponent queda reduït a una unitat. Per tant, serà 2x a la 4. I la resta ens queden ordenats. Serà menys 1x al cub, el següent serà el terme mix quadrat, el coeficient és 1, per tant, més x quadrat, el terme mix menys 2x, i l'últim el terme independent menys 1. El residu, 0. Podria ser qualsevol valor que ens hagués donat. Aquest serà el polinomi resultant, el quocient. És a dir, teníem el polinomi original de forma ja ordenada i dividit per un binomi tipus x menys a, en aquest cas x més 2. I el resultat és el polinomi que hem obtingut amb un residu 0.